El rei d'Espanya ha visitat este matí la base militar Jaume I de Bétera per a conèixer de primera mà la caserna general terrestre d'alta disponibilitat. Aquesta caserna té capacitat per a dirigir una operació militar tant nacional com multinacional. Sa Majestat el Rei ha sigut rebut amb honors d'ordenança i després de la salutació de benvinguda de les autoritats municipals i del quadre de comandament s'ha dirigit a la sala Kabul, on s'ha presentat l'organització i funcionament de la caserna general terrestre d'alta disponibilitat. Seguidament ha visitat la sala d'operacions i plans i els diferents llocs de comandament. Així mateix, don Felipe també ha recorregut una exposició dels diferents vehicles del batalló de policia militar i del batalló de la caserna general terrestre. La citada visita ha continuat amb un recorregut pel centre d'operacions. La visita de don Felipe ha conclòs amb la seva signatura en el llibre d'honor i una trobada amb el personal militar destinat en els aquarteraments. Així mateix, el rei ha rebut a diferents autoritats que han acudit a les instal·lacions, com l'alcaldessa de Bétera, Elia Verdebio, la consellera de Justícia, Gabriela Bravo, la delegada de Govern, Gloria Calero, i la presidenta del Tribunal Superior de Justícia, Pilar de la Oliva.